Demano que es tregui el llaç de color groc que s'ha posat davant dels bancs de la meva formació, perquè no en tenim per què tenir un banc buit i amb un llaç groc. Jo l'he retirat abans perquè ja havia començat la intervenció del síndic, però ara que ja estan començant noves intervencions i una altra diputada l'ha ficat, aquest llaç no representa ningú, no hi ha govern. Aquí sí hi ha diputats de la bancada que han optat per fer això i ho respectem, però el que no volem és haver de tenir un llaç groc al davant justament de la nostra bancada i que no representa absolutament ningú. Per tant, demano que es tregui o el traurem nosaltres. No, vostès no trauran res, senyor Carrizosa, perquè li demano que no converteixin això en una olla de grills o un pati d'escola. Els hi demano... Sí, per això... Els hi demano això. Els hi demano això. No els hi demano, els exigeixo. En tot cas, és la bancada del govern. Desconec. No hi ha ningú. Em deixen parlar, sisplau? Gràcies. És la bancada del govern. S'ha posat aquest llaç, com hi ha altres llaços amb altres escons. Altres moments s'han posat símbols en aquests escons. Jo els demano, insisteixo, els exigeixo que no converteixin això en un pati d'escola. Farem el debat. Farem el debat. Farem el debat. Em poden deixar parlar una altra vegada o suspenen el ple? Escolti'm, si no saben guardar respecte a aquesta institució i al president del Parlament, em veuré obligat a cridar-los l'atenció. És la primera vegada que els crido l'atenció. Respetar las leyes y respetar a todos los diputados. Eso es lo que debe hacer esta Això Cámara. no és ni una olla de grills, ni un teatre, ni un pati d'escola, senyor Carrizosa. Acabarem aquest debat i després parlarem els grups parlamentaris perquè no permetré que això es converteixi en un pati d'escola. Acabem aquest debat, como nosotros estamos de acuerdo con el presidente en no convertir esto en un patio de escuela y nosotros hemos sacado este lazo y otro diputado lo ha vuelto a poner, nosotros lo vamos a volver a sacar en este mismo acto. Senyor Carrizosa, si deixen parlar el president del Parlament. Senyor Carrizosa, primera, vostè no és ningú per treure símbols dels escons d'aquest ple. Vostè no és ningú per fer-ho. Per tant, com li he dit, li exigeixo que torni a posar el llaç on era. Li exigeixo que torni a posar el llaç on era. Li exigeixo que torni a posar el llaç on era i li he dit, acabarem aquest debat i parlarem amb els grups parlamentaris. En tot cas, li crido l'atenció i si no em veuré obligat a suspendre el ple. Torni a posar el llaç on era. I torni a posar el llaç on era o l'entregui als serveis de la cambra. Senyor Carrizosa, no té la paraula. No li he donat la paraula. Torni a posar el llaç o en aquest moment suspenc el ple i els crido a l'ordre. Suspenc el ple i parlo... Senyor Fernández, acabo de suspendre el ple. Crido a tots els grups parlamentaris al meu despatx immediatament.